cessió al municipi de Sitges de l'edifici Miramar i dels annexos a l'edifici Miramar, que són dos, els annexos colindants, diguem, dintre del mateix antic hotel Miramar i l'edifici del carrer de la Davallada cantonada amb Sant Joan. Diguem-ne, la potència de Sitges, de la seva cultura, diguem-ne, des de tots els àmbits, des de la cultura popular i tradicional fins a la cultura més contemporània, passant per la cultura patrimonial, és evident que la situa o situa Sitges com un focus importantíssim de cultura en el territori de la demarcació de Barcelona. I és per això que la Diputació, en aquest sentit, també hi presta un especial interès i una especial consideració. Sobretot és una aposta, com he dit abans, perquè Sitges es configuri com un dels principals, per no dir el principal pol d'atracció cultural del nostre territori.